Hola a tots, benvinguts aquí a Xavi Mates. Seguim amb aquesta llista de reproducció d'exercicis de la SELE que em demanen els alumnes. En aquest cas és un exercici de discussió de sistemes lineals en funció d'un paràmetre. Me l'ha demanat en John i no sembla massa complicat. Es pot fer de dues maneres diferents. Jo normalment ho faré només d'una manera, la que jo crec que és més ràpid i més fàcil, però hi ha moments que no em podré contenir i ho faré de dues. En aquest cas ho faré de dues perquè així refrescarem com es feia amb Gauss també. Sí, em sembla que no estava més. Però sobretot en geometria analítica, que hi ha de vegades 3 i 4 formes de fer les coses, intentaré només amb una o dos, perquè si no se'ns anirà el temps aquí, se'ns anirà el vídeo molt llarg, si no, no vull. Va, anem a fer aquest d'aquí. Recordeu, les discussions de sistemes bàsicament fent servir Roche-Frobenius, recordeu? El teorema de Roche-Frobenius, que analitzava els rangs de la matriu A i de la matriu ampliada i comparava els rangs. En aquest cas, que tens 3 equacions i 3 incògnites, en surt la matriu A seria aquesta, 1, 2, menys 1, 2, 1, 1, i 1 menys 1, 1 menys 1, i P menys 3. I l'ampliada seria afegint l'altra columna de termes independents. Per tant, seria la mateixa, 1, 2, menys 1, 2, 1, 1, 1 menys 1, P menys 3 i 1 menys 1, 4, 5. Roche-Frobenius deia que miréssim quin rang tenia cada una d'aquestes matrius i que els comparéssim. Quan el rang de A era igual al rang de A més, això li llamem més ampliada, quan eren iguals el sistema era compatible, tenia solució. Podia ser que fos compatible determinat o compatible indeterminat. Compatible determinat, una solució única, i compatible indeterminat, infinites solucions. Com sabíem la diferència? Comparant el rang amb el número d'incògnites. Aquí tenim 3 incògnites, per tant, si analitzem els rangs, quan el rang de A sigui igual al rang de A més, i en aquest cas sigui igual a 3, que és el número d'incògnites, quan coincideix amb el número d'incògnites, el sistema era compatible determinat, solució única. I quan eren iguals, però eren menors que el número d'incògnites, que en aquest cas és 3, doncs el sistema era compatible, d'acord, té solució, i indeterminat, infinites solucions. I quan els rangs eren diferents, doncs no tenia solució. Quan el rang de A era diferent al rang de A més, s'ha acabat l'exercici perquè no té solució. Sistema incompatible, en dèiem, no? Sistema incompatible no té solució. Per tant, hem de mirar els rangs i comparar-los. I amb això, més o menys, ja està. Sí, hi ha un paràmetre. Tampoc no és tan greu, Anem a mirar això dels rangs i veurem què passa amb el paràmetre. Vinga, el rang de A. El rang, recordeu que era l'ordre de la matriu quadrada que el seu determinant era diferent de 0. L'ordre de la submatriu quadrada més gran que el seu determinant era diferent de 0. Si agafem una submatriu quadrada d'ordre 1, doncs està clar que el seu determinant és 1, que és diferent de 0, per tant, el rang 1 ja el tinc, vaig a mirar si tinc el rang 2. Qualsevol submatriu de 2 per 2, si en trobo només una que no vull diferent de 0, ja tindria el rang 2. I el mateix faré amb la matriu de 3 per 3. Si faig el determinant i no diferent de 0, doncs llavors tindria rang 3. Sí? Val. El de 1 ja veig que té diferent de 0, cap problema. El de 2 seria 1 menys 4 menys 3, diferent de 0, rang 2, també tinc segur. Vaig a veure si tinc el rang 3. Si vull saber si tinc el rang 3, em veig obligat a fer el determinant aquest de 3 per 3. Anem-ho a fer, vaig aquí dalt. Els determinants, feu-los com vulgueu. Els alumnes de classe em diuen que s'equivoquen menys si ho fan afegint dues línies. Mi més igual. Els 3 mètodes són bons. Recordeu, per fer aquest determinant
un truc era si afegíem les dues línies de dalt, i 2, 1, 1, doncs era potser una miqueta més senzill perquè fem aquests productes, no? De les diagonals que fan baixada, que tenen 3 elements, aquest, aquest i aquest, i li restàvem les que fan pujada, restàvem el producte aquest i aquest. Potser era una miqueta més fàcil que fer els tocs aquells que s'havien de fer, que no és difícil, però bueno. Vinga, doncs fem la determinant que ens dona, en blau, ens dona 1 per 1 per P menys 3 és P menys 3, ok. 2 per 1, 2, 2, aquí, perdó. Aquí, 1 per menys per menys és 1, 1 per 2, 2, més 2. Ho estava fent d'altra manera, Eix. 1 per 2, 2 per 1, 2, més 2. Menys, els que fan pujada, que és 1 per 1, 1 per menys 1, menys 1. 1 per 1, 1 per 1, menys 1, menys 1. I 2 per 2, 4, per P menys 3 són 4P, més 4P i menys 12. Va, vaig a relacionar una miqueta com queda. Ens queda P quantes en tinc? P menys 4P són menys 3P. I aquí tinc 2, 2, 4, 4 menys 3, 1. 1 menys... Aquí tinc menys 2, menys 12, menys 14, no? Menys 14. Per tant, això és 1 menys 14, és més 14, que són 15. Bo, doncs ja he fet la determinant. P resulta que té una P, té un paràmetre. Molt bé, molt bé. A mi m'interessarà saber quan això serà diferent de 0. Per què? Quan sigui diferent de 0, el rang serà 3, l'ampliada també serà 3 perquè inclou aquest de 3x3, que el que hem de fer, com que inclou A, també el rang de A més serà 3. Rang de A3, rang de A més 3 igual al número d'incògnites, per tant, sistema compatible determinat, solució única. És molt fàcil. Per tant, quan això sigui diferent de 0, sistema compatible determinat. Quan això sigui igual a 0, no ho sé. Segur que no serà el rang 3. Haurem de mirar quin rang té. Anem a mirar, a veure quan això és 0. Una petita equació. Menys 3P menys 15. Quan això dona 0? Doncs passo el 3P aquí. P igual a 15 partit per 3 igual a 5. Molt bé. Resulta que quan P és igual a 5, aquest determinant dona 0. I si aquest determinant dona 0, ja no és rang 3. No serà compatible determinat. Pot ser que sigui compatible indeterminat o incompatible, no ho sé. M'obliga a analitzar el rang de A més, perquè ja sé que aquest, el determinant dona 0, i ja en tinc un de 2 per 2 que dona diferent de 0. Per tant, el rang de A és 2. Aquí ja sé que quan P és 5, corregir això un moment, quan P és igual a 5, el rang de A és 2. Heu entès per què, no? Perquè determinant de 3 per 3 dona 0, per tant, jo he de buscar una submatriu quadrada d'ordre inferior que doni diferent de 0. Agafo aquest mateix d'aquí, el 1, 2, 2, 1, si el determinant és 1, menys 4, menys 3, diferent de 0, per tant, el rang 2 ja el tinc segur. Vaig veure quin és el rang de A més. Va, hauria de provar totes les submatrius quadrades de 3 per 3 que hi ha aquí. N'hi ha 4. Hi ha aquesta que hem fet, aquesta, aquesta una altra opció, aquesta. Una altra opció seria aquesta amb aquesta, i una altra opció seria aquesta amb aquesta. Va, si urlem, això d'urlar, que molts no tenim molt bé com anava, si urlem, ens veiem obligats a fer-ne menys. Què era això d'urlar? Era a partir del determinant que ens ha donat diferent de 0, anar ampliant files i columnes i, per tant, incloent aquella submatriu fa que ens quedin menys sistemes de 3x3 per provar. Com que jo he vist que aquest determinant em donava diferent de 0, vaig a urlar, vaig a créixer. La següent de 3x3 que tindria seria, incloent aquests, seria aquesta d'aquí. Estem d'acord?
Seria aquest determinant d'aquí. Va, aquest ja l'hem fet abans. Ja sé que quan P és 5, això és 0. Per tant, que no és fàcil. Aquí des de la P ja puc posar el 5, perquè ja sé que és 5 menys 3, 2. Jo sé que aquest determinant és 0, per tant aquest no cal que provi, aquest dona 0. Vaig a veure quina altra submatriu quadrada que inclogui aquesta d'aquí, d'ordre 3, tinc. Quina altra tinc? Doncs serà aquestes dues columnes i aquesta d'aquí. Per tant, només cal provar dos submatrius de tercera. Bé, de fet una, perquè l'altra ja l'he fet. Sí? M'enteneu això? Si orlo, n'he de provar menys. I val la pena. Per tant, he de buscar el rang d'aquesta matriu d'aquí. Quin és el rang d'aquesta matriu d'aquí? 1, 2, 2, 1, 1, menys 1 i menys 1, 4 i 5. Doncs ja està. Vaig a fer determinant aquest de 3 per 3 i veuré si em dona 0 o em dona diferent de 0. Si em dona diferent de 0, rang de l'ampliada 3 i rang de A 2, incompatible. I si em dona igual a 0, el rang serà 2, perquè hem vist que tinc un submatriu que s'ha determinant, 2 per 2, que s'ha determinant diferent de 0, i com que és igual que el rang de A i inferior al número d'incògnites, sistema compatible indeterminat. Sí? Doncs anem a fer aquest petit determinant ràpidament. Com que som un dropo. 1, 2, menys 1, 2, 1, 4. Anem a fer el determinant. Ens dona 1 per 1, 1 per 5, 5. 2 per menys 8. Menys 1 per menys 1 és 1, 1 per 2, 2, menys 2. I 1 per 2, 2 per 4, 8. Menys, els que van pujar, 1 per 1, 1 per menys 1, menys 1. 1 per menys 1, menys 1 per 4, menys 4. I 2 per 2, 4 per 5, 20. Mirem això que dona. 5 i 2, 7 i 8, 15. Menys 20 menys 5, 15. Vaja, ens dona 0. Per tant, el rang de l'ampliada no és 3, és 2, perquè tinc una submatriu d'ordre 2, diferent de 0, que s'ha determinant diferent de 0. Molt bé, per tant, rang de A2, rang de A més, també és 2, i és menor que el número d'incògnites, el sistema és compatible indeterminat, per tant, infinites solucions. Ja hem fet la discussió. Si P és diferent de 5, el sistema és compatible determinat, i si P és igual a 5, el sistema és compatible indeterminat. Sí? Hem fet la primera part de l'exercici, que ens demanaven discutir aquest sistema en funció del valor del paràmetre P. Nosaltres l'hem fet i hem vist que quan P era diferent de 0, el determinant de 3 per 3 em donava diferent de 0, per tant el rang era 3, i com que l'ampliada també era 3, sistema compatible determinat, i que quan P era igual a 5, diferent de 0 no, diferent de 5, vull dir, i que quan P era igual a 5, hem substituït la P per 5, i hem vist que el rang de A i el rang de A més eren 2, per tant sistema compatible indeterminat, perquè és menor que el número d'incògnites. Molt bé. La segona part de la pregunta ens diuen, demostra que en el cas que P sigui diferent de 5, en aquest cas aquí, el resultat no depèn de P. Bé, jo crec que ens obligarà a solucionar-lo i ja ho deu passar amb la P perquè no depengui de P, suposo que deu desaparèixer. No ho sé. Anem-ho a fer per Gauss, anem a intentar solucionar aquest sistema amb la P per Gauss i ja veurem què passa, sí? Així, doncs, haurem solucionat la discussió també per Gauss, perquè allà també es pot veure què passa quan P és diferent de 5 o igual a 5. Tot i que a mi m'agrada més fer-ho per Roger Frobenius, Però bé, anem a fer per Gauss la solució d'aquest sistema. Vinga, això és 1
2 menys 1, menys 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 4, i 1 menys 1, p menys 3, 5. Recordeu que el que proposava Gauss era fer combinació entre fileres o entre columnes, normalment fem entre fileres, de forma que ens quedin aquí 0, 0, 0, la matriu esglaonada i, per tant, puguem solucionar-la ràpidament. Sí? Doncs anem a provocar zeros, ja sé que a alguns us agrada, a mi no m'agrada gens, Vaig a provocar aquest 0 d'aquí, aquest és l'ordre, primer aquest, després aquest, i després aquest, en combinació amb aquestes dues fileres, per tant, segona filera nova serà igual a la segona filera més la primera per menys 2, La primera filera per menys 2, perquè quan el sumi desaparegui el 2. Per tant, ho faig aquí sota, això ho tindrem. Això seria 2, 1, 1, 4, i la primera per menys 2 és menys 2, menys 4, 2 i 2. Si sumo això, em queda 0, que és el que volia, menys 3, 3, 6. Molt bé. I fem el mateix per aconseguir aquest 0 d'aquí. La tercera filera nova serà igual a la tercera filera més la primera filera per menys 1. Qui vulgui ho resta directament, però jo tinc un provat que us equivoqueu menys multiplicant pel número negatiu i sumant. Coses de la vida. És igual, Feu com vulgueu, mentre no us equivoqueu. Per tant, la tercera filera és 1 menys 1, p menys 3, 5, i la primera per menys 1, no és tot canviat de signe, menys 1, menys 2, 1, 1. Si sumem això, aquí té un 0 que és el que perseguia, això és menys 3, això és p menys 3 més 1 és p menys 2, i això em dona 6. Ja tinc, doncs, he passat d'aquí aquesta altra matriu equivalent, on això segueix sent així, menys 1, menys 1, això és aquesta d'aquí, 0, menys 3, 3, 6, i a la de baix és 0, menys 3, p menys 2 i 6. Ok. Vaig aconseguir, doncs, aquest 0 d'aquí, que, igual, no? Tercera filera nova, serà igual a la tercera filera que tinc, més aquesta per menys 1, quedarà més 3, no? Més la segona filera per menys 1. Vinga, doncs, ràpidament, la tercera filera és 0, menys 3, p menys 2, 6, i la segona per menys 1 és 0, 3, amb la qual tinc el 0, menys 3 i menys 6. Ok, sumem, 0, 0, p menys 2, menys 3, p menys 5, i 6 menys 6, 0. Molt bé. Doncs ja hem arribat al final, quasi. Em queda aquesta matriu equivalent, 2, 1, menys 1, menys 1, 0, menys 3, 3, 6, i 0, 0, p menys 5, 0. Val. Molt bé. Com anava això? Quan arribàvem aquí, com sabíem si era compatible determinat, compatible indeterminat, incompatible, sí? Sabíem que si això em quedava tots zeros, el sistema era compatible indeterminat. Per tant, quan això sigui 0, quan p menys 5 sigui 0, p és igual a 5, no? Quan p és igual a 5, el sistema és compatible indeterminat, perquè em queda tota una fila de zeros. Quan p és igual a 5, sistema compatible indeterminat. Què passa quan p és diferent de 5? Doncs quan p és diferent de 5, això aquí quedarà un número, no? No sé què és z igual a 0. Això és perfecte, no? Això és a multiplicat per z és igual a 0, per tant z és igual a 0 partit per aquest alt. Z és igual a 0. Per tant, sí, és veritat que si p és diferent de 5, el sistema és compatible determinat. Si p és diferent de 5, el sistema és compatible determinat. Perfectament. Un número que sigui diferent de 0
mobilitat per Z igual a 0, doncs és sistema comutatiu determinat. Per què no depèn de P? Perquè fiquem el que fiquem aquí, està igual a 0. Clar, P igual a 8. No? Si P és 8, imaginem, doncs ens queda 8 menys 3, Z, igual a 0. Per tant, Z és igual a 0 partit per 8 menys 3, 5. Z 0. Sí? Doncs això em passarà per qualsevol P diferent de 5. Fixeu-vos, vaig allà de forma general. P menys 5 per Z és igual a 0. Per tant, Z sempre és 0 dividit per P menys 5. I això sempre serà 0. Tret que P sigui 5. Que la tenim una determinació i hem comprovat que ens donava que el sistema era compatible i indeterminat, quan P era 5. Però per qualsevol P diferent de 0, això és 0. Per tant, no depèn de P. Z sempre estarà a 0. Sigui el valor que sigui P. Doncs ja està. L'exercici solucionat, anem a per un altre, aquí a Jai Mates.